Una salutació a tots. Mireu, aquesta setmana hem presentat la memòria de Càritas i moltes vegades la gent de la parròquia no sabeu exactament què és el que es fa a Càritas, no? I si em deixeu uns minuts, us vull presentar tota la tasca que fem a Càritas a la parròquia, el que vam fer l'any 2025. Val? Llavors, doncs, per exemple, doncs dades totals. Doncs aquest any nosaltres, l'any 25, vam atendre a 1.287 persones de Sant Cugat. I els diners que hem destinat a Càritas, no, com a ajuda que nosaltres com a parròquia invertim a la nostra societat, són 690.000 euros. O sigui que moltes gràcies a tots els que ens heu ajudat i col·laborat. Mireu, què més? Nosaltres hem fet acollida serien les persones que nosaltres acollim directament, val? Que són aquestes 338 persones, però la resta, els altres 949 persones que venen a Càritas, són persones que venen derivades de l'Ajuntament de Sant Cugat del Vallès, que tenim molt bona relació, no? I que intentem, doncs, entre tots, cobrir la nostra població, no? Perquè no es quedin persones sense atenció. Val? Què més? Una de les coses més maques que fem a Càritas és el GAM. El GAM vam començar-ho a l'any 24, no? I és un grup de 94 persones que són gent que arriba, està molt desvinculada, que no coneix a ningú. Llavors aquest és un grup de persones que es van reunint setmanalment, unes 2 hores, i allà estableixen vincles. És com si tu vas a un país i no coneixes a ningú, no? Perquè és el que ens trobem, doncs, a moltes persones que venen a Càritas, que són persones desvinculades, no? I per tant fer aquest grup del GAM, això ajuda molt. Què més? El Rebost, aquest és un programa estrella de Càritas, i fixeu-vos que van venir 1.068 persones, hem repartit 4.453 lots i amb un pes bastant gran, 152.000 quilos. El valor d'aliments entregats són de 300.003 euros. Què més? Aquí també una cosa important és que, clar, nosaltres amb el Rebost cada cop ens hem hagut d'espavilar més. Perquè abans, l'any 2021, per exemple, rebíem de la Comunitat Europea 100.000 euros en aliments, però això des de l'any 2023 va desaparèixer. Per tant, són 100.000 euros que no tenim i per tant hem anat com d'espavilar-nos per anar gestionant aquests diners. I com veieu, l'any 24 ens vam gastar 91.000 euros comprant aliments i aquest any una miqueta més, 92.000 euros. I una cosa important és que nosaltres, tot i no tenir aquesta subvenció important, doncs hem fet que el preu i el valor del lot sigui el mateix. De fet, mireu que l'any 2023 el lot de Càritas ens costava 50 euros, però l'any 2024 ens costava 65. Va pujar molt el preu de tot i nosaltres, per mantenir la mateixa qualitat de lot, hem crescut a 65 euros per lot i és el que hem mantingut també aquest any. Això què permet? Nosaltres sempre en el lot de Càritas donem aliments que perduren. Per tant, ajudem a dues coses. És un complement alimentari per a les famílies i també un estalvi, perquè el que no es gasten, amb això ho poden gastar-ho amb altres coses. Què més? Mireu, d'on venen els aliments del Rebost? Doncs un 30% són aliments comprats per la mateixa Càritas de Sant Cugat i els altres 70% els busquem a través del banc d'aliments, les recaptes de supermercats que fem cada mes, que això és molt important, i també altres que ens ajuden, escoles o empreses. Però això és d'on surten aquest valor de diners d'aliments entregats. Després també nosaltres a la parròquia tenim un menjador social. Això hi ha moltes persones que no ho saben, és un menjador que és petit, però és una mica diferent dels que poden haver-hi en altres grans ciutats, perquè és un menjador en el qual nosaltres treballem amb l'usuari. Són usuaris que no només venen aquí i mengen i marxen, sinó que treballem amb ells, els intentem que també col·laborin amb altres programes que fem de Càritas, i aquest any han vingut 33 persones i hem servit 5.346 àpats. També tenim un servei de bugaderia i de dutxes, perquè hi ha moltes persones que estan en habitacions rellogades i que no tenen aquesta possibilitat de dutxar-se o de rentar la roba. Què més? També tenim un pis d'homes i un pis de dones que estan el pis d'homes són persones que estan ja amb infrahabitatge, si no viurien com en el carrer. I tenim 4 persones i en el cas de les dones són dones que tenen fills petits i que són monoparentals. I per tant, aquests pisos també intentem que siguin pisos llançadores. O sigui, no és un pis
perquè tu et quedis per sempre, sinó que és un pis en el qual quan entres nosaltres t'anem ajudant, et donant recursos perquè puguis trobar una feina, perquè puguis sortir, perquè l'important no és cronificar la pobresa, sinó ajudar les persones a que surtin a la mesura que puguin d'aquesta pobresa. Ja veu que aquests dos pisos, doncs el que costa aquest programa són 25.000 euros. Què més? Reforç escolar. Nosaltres cada setmana tenim un nois i noies de l'ESO a la Casa Bacial, 2 cops per setmana, i els ajudem a això, amb el reforç. També tenim una campanya d'un nen, una joguina, amb la qual col·laborem amb els Reis a l'hivern, i quan és la cabalgata i tot això, doncs són 18.000 euros i aquest any s'han beneficiat 181 nens. També tenim un programa laboral, que vol dir que ensenyem a persones a buscar feina, a trobar-la, i aquest any això ho fem també en Càritas Diocesana. Nosaltres treballem amb xarxa, amb les altres parròquies i també de la diòcesi, i aquest any ho han fet 169 persones, 84 de les quals eren de Sant Cugat. I també amb les persones que tenen papers podem fer una intermediació perquè trobin feina, i d'aquest cas serien 64 persones, 24 de Sant Cugat, i 9 d'elles han pogut trobar feina en contracte laboral gràcies a aquesta col·laboració amb Càritas. També tenim un programa de conversa en castellà, també formacions més específiques. Aquí fem una que és com per ajudar com de mosso de magatzem una mica, i hem ajudat, que són unes formacions ja més intenses, i 9 persones, i després hi ha empreses que col·laboren amb Càritas, i aquestes persones que fan aquesta formació després acaben treballant amb aquestes empreses. També tenim un curs d'atenció domiciliària, que és una manera també que ensenyem a les persones que venen de fora, si serveixen en una casa, que és una de les sortides a vegades com més fàcils de com fer-ho. I aquest any s'han apuntat 50 persones. Què més? També hem començat ara un programa molt maco que és d'acompanyament de la gent gran a residències de moment i després potser a les seves cases. I hem començat amb la residència Amavir amb 12 voluntaris i la idea és que això sigui un programa que vagi creixent. Estem en aquesta prova pilot per acompanyar les persones que tenen una solitud no desitjada. I què més? Si mirem aquí una mica els recursos humans de Càritas, doncs veiem que tenim 4 professionals que treballen a Càritas de la nostra parròquia, 3 que són pagats per la Càritas Diocesana de Terrassa i un que és un treballador de la parròquia, i tenim 194 voluntaris de Càritas. I d'on surten els diners que ens gastem a Càritas? Doncs mireu, la part més important, aquest gairebé 70%, són diners que busquem nosaltres des de Càritas parroquial, que ens espavilem per buscar recursos. Després també hi ha un 17% que és de Càritas Diocesana, que sobretot és el sou dels treballadors, i l'Ajuntament de Sant Cugat, que col·labora amb nosaltres amb aquests 92.000 euros per a alguns dels nostres programes. I aquí, si nosaltres veiem aquesta flor, que és una mica en què ens hem gastat els diners en aquest any 2025, doncs veieu que 49% dels diners invertits a la parròquia han estat per Càritas. Però hi ha un 19%, 19,5%, que continuen sent accions solidàries, com per exemple l'aportació que fem nosaltres al bisbat, perquè les parròquies que guanyem més diners col·laborem amb les altres. Nosaltres fem cada any 5.000 i escaig euros que donem cada mes a aquest fons comú. Però també tenim la gestió del llegat Auladell, de la llar d'avis, i també les diferents col·lectes especials que fem de les missions, de Mans Unides, del seminari i també d'altres coses. Si ho sumem, veieu que gairebé un 70% dels diners que gastem a la parròquia són per coses solidàries. I després tenim aquests 386.000 euros que són de diners que gastem més de l'activitat pastoral pròpia de la parròquia, que si tenim més activitat això també va creixent, i finalment aquests 53.000 euros que són d'inversions i reparacions de coses que fem a la parròquia. Doncs amb això una mica us volia comentar, hi hauria més coses que es podrien dir de Càritas, però així podeu tenir com una visió més global del nostre Càritas parroquial, que és un Càritas que és molt gran i que estem fent un gran servei a Sant Cugat, i també agrair a totes les persones que col·laboreu, tant personalment com a voluntaris com econòmicament. També dir-vos que tenim aquesta campanya del 800 per 10, que actualment tenim unes 500 persones, i que si algú vol col·laborar amb 10 euros mensuals per poder financiar Càritas, estarem com molt agraïts. Així que, moltes gràcies, i seguim treballant per l'erradicació de la pobresa i sobretot per acompanyar personalment aquestes persones. Moltes gràcies.